dintre d'aquest club de lectura que feu aquest trimestre que ens puguis recomanar? Home, jo no he llegit Hamnet, però jo penso que tothom ha de llegir el Gran Gatsby. Home, molt bé, el Gran Gatsby. Bé, en teniu, a l'abril tens Hamnet, al maig teniu el Gran Gatsby. I Cims Borrascosos. I el Cims... Però Cims Borrascosos aquell l'ha llegit tothom ja. Bé, bueno, sempre et sorprèn, sempre hi ha algú que el vol rellegir i a més teniu la diferent Lola Irún, que és escriptora i poeta, que és la que recondueix tot aquest club. És la que fa porta el club de lectura. Fantàstic. I la que proposa els títols i tal. Doncs així, Hamnet, el Gran Gatsby i els Cims Borrascosos. Aquest serà els llibres... El càrtel d'aquest trimestre. Fantàstic. I... El que passa que jo, dic personalment, recomano que tothom es llegeixi el Gran Gatsby. Fantàstic. I a més es vegi la pel·lícula del Robert Redford. I tant, que... Val la pena, aquesta jovenalla, no, però... Val la pena, d'acord.